El tens aquí per defensar-te. El tinc per tallar els fulls dels llibres intonsos. Què? Intonsos. Els llibres que no tenen els fulls separats. Està molt esmolat. Li podries dur en ton pare al seu funeral i abans que tanquin el taüt li poses a la mà. No patis, que és per mon pare. Allà on vaja sabrà valdre's per si mateix. Aquest llibre està ple de notacions. Són de ton pare. Per mon pare, els llibres eren tan sagrats com per a mi. Per a ell era un sacrilegi que se ratllara. I a mi, en canvi, des de molt xicoteta sempre m'ha agradat ratllar-los, escriure en els seus marges i en els fulls buits. I què hi escrius? Pensaments